final és important també que en àmbits com aquest escoltem parlar els alcaldes, els representants dels ciutadans en l'àmbit municipal. Molins de Rei, en l'àmbit de l'índex de supervivència d'empreses, a l'àmbit de Barcelona és del 62%, Molins de Rei és del 76%. I si agafem les empreses que han passat per als nostres serveis d'assessorament, l'índex de supervivència d'empreses és del 80%. Això dades de la Diputació de Barcelona. El que fes l'Ajuntament o aquesta ajuda no serviria de res si no hi haguessin els empresaris que sou vosaltres que realment esteu disposats a contractar a gent per tirar endavant. Hem de ser conscients i jo crec que avui la societat a nivell públic no és prou justa amb el que esteu fent en l'àmbit privat respecte al que està tirant l'economia endavant. Ara tots veiem bones dades i estem sortint de la crisi. Però aquesta capacitat de reactivació econòmica que estem fent l'esteu fent al sector privat, siguem-ne clars. Nosaltres el que intentem també amb els empresaris i amb els emprenedors és trobar-nos el més sovint possible i escoltar què ens diuen. I aquestes solucions que us he explicat van sortir justament de trobades o idees que ens deia gent de Molins de Rei de com els podíem mirar d'ajudar. Les vam fer realitat, no sempre són fàcils i realment les dades ho demostren, el resultat és molt i molt bo. Dit això, queda molt per fer encara i seguirem treballant i aprofundint en totes aquestes línies i si avui teniu alguna idea, no patiu que intentarem dur-la a terme.